Aquest cap de setmana, Barcelona es transforma en la capital europea de la fotografia documental. Arriba el DocFil amb 40 exposicions gratuïtes. Fins al 23 de juliol, la ciutat estarà immersa en el millor fotoperiodisme nacional i internacional. El festival proposa arribar a l'essència dels problemes globals, com els conflictes, el medi ambient o les migracions, a través de la fotografia documental. 35 espais de Barcelona presentaran les exposicions del DocFil, que també organitza 7 rutes per la ciutat. I passem al cinema, perquè torna al Festival d'Animació Non-Stop, amb una programació que inclou 15 estrenes. O Menino e un Mundo, del brasiler Ale Abreu, és una de les pel·lícules d'estrena que ofereix el festival, que celebra la segona edició amb 4 jornades plenes de projeccions, tallers i conferències. Barcelona és una ciutat flamenco, així ho asseguren el Mercat de les Flors i el Taller de Músics, que aposten per un flamenc més contemporani. Ciutat Flamenco arriba a la 22a edició amb projectes que han sorgit de la improvisació, però també amb d'altres més elaborats que exploren nous camins. De fet, el certamen proposa un flamenc transgressor, multicultural i universal, més enllà de les fronteres establertes. La influència de Joan Brossa és encara ben present avui en dia. Una bona mostra d'això és el Barri Brossa 2015, que explora nous territoris poètics. Enguany, la trobada gira al voltant de les fonts de l'univers brucià, la poètica dels autòmates, els arlequins de Picasso i la comèdia de l'art. Les activitats són un reflex del poeta que no entenia de gèneres artístics i s'endinsaven la poesia visual, l'art plàstic i la dramatúrgia. La cultura envaeix tots els racons de la ciutat. No dubteu a sortir de casa i gaudiu del cap de setmana.